Benvinguts un altre cop al programa Aire Fresc. Ara comencem el nostre espai de tertúlies i tenim com a convidada especial a Montserrat Nebrera. Molt bon dia, Montserrat. Què tal? Com estem? Montserrat és llicenciada en Filosofia Política i Filologia Clàssica i doctora de Dret per la Universitat de Barcelona. També és catedràtica de Dret Constitucional. Va ser diputada autonòmica en el Parlament de Catalunya amb el Partit Popular de Catalunya, el PPC, fins a la seva renúncia del càrrec l'octubre del 2009. Ara, actualment, és professora de Dret a la Universitat Internacional de Catalunya i té com a proposta presentar un nou partit, Alternativa de Govern. Com és que vas fer aquest salt de canvi de docència a la política? És una bona pregunta. O sigui, com em va enredar en Josep Piqué per ficar-me en política? Probablement perquè estava predisposada. De fet, té molt a veure amb la reforma de l'Estatut d'Autonomia. A través de gent vinculada al Partit Popular, en concret del diputat Francesc Vendrell, vaig tenir accés als documents, em van demanar un parer respecte de les avinenteses de l'Estatut en la reforma i em vaig indignar del que suposadament per Catalunya la classe política i una part de la intel·lectualitat catalana, de la gent, diguem, del gremi al que jo pertanyo, era capaç de dir que era bo. I pensant que la veritat s'havia de dir i que de vegades ens podem equivocar, vaig saltar des de l'opinió jurídica sobre l'Estatut a l'activitat, a l'acció política. Probablement perquè vaig conèixer en Josep Piqué. Si no hagués estat per això, és probable que una tendència, una potencialitat no s'hagués donat. Llavors, dins del Partit Popular, després vas veure que no era el teu, vas sortir, però després has tornat a fer un altre partit, bueno, tens aquesta proposta. Què és? Per què vols presentar-te? Què és aquesta nova plataforma nova? Creus que hi ha espai polític? Jo crec que si es pensa com un trosset més en el pastís de la representació política actual, seria una errada de concepció d'alternativa de govern i seria un error per part nostra. La idea per la que alternativa de govern es posa en marxa és justament la decepció respecte de la política. Jo la vaig patir i fins i tot vaig participar d'aquesta errada política en el Partit Popular, com probablement m'hagués passat en qualsevol altra formació política, perquè no era un problema d'idees ni d'ideologies, era un problema de funcionament democràtic dels partits, de reivindicació del poder pel sol poder, de concepció de la política com una professió, i crec que és això el que s'ha de canviar. Per tant, no és buscar-li un espai alternatiu en el conjunt del que hi ha, és una voluntat d'escombrar que necessita de moltes voluntats de gent que a hores d'ara no pensa que la política sigui el seu problema, però que ho és, perquè qualsevol de nosaltres és responsable de la classe política que tenim i nosaltres mateixos podem ser-ho en un moment determinat. Tothom pot passar per això de la política. Un dels objectius que vostè tenia quan va entrar al Partit Popular, juntament amb Josep Piqué, era catalanitzar una mica el partit. Creu que això va ser possible o serà possible algun dia? Bé, si som capaços de netejar, que aquest és el primer objectiu d'un partit com aquest, la segona dimensió, el segon repte d'un partit que es diu Alternativa de Govern, era justament en el que en el primer moment de la meva arribada a la política vaig pensar que era possible. De fet, era una mica el plantejament de Josep Piqué. Era articular una força bàsicament liberal que aglutinés, evidentment, catalanisme de molt diversa mena com una opció alternativa a les opcions de les esquerres, a les opcions suposadament progressistes. Aquesta voluntat és impossible de palesar, de materialitzar en res, si no hi ha prèviament una neteja, si no hi ha partits que defensin idees. Ara mateix no defensen idees, defensen cadires, defensen el seu lloc de treball. I de fet, en els últims temps hem vist com hi ha picabaralles dins de les formacions a veure qui repetirà en les llistes electorals. Això ho diu tot. Hi ha molta gent que més enllà del que pot fer en la política no podria fer res, no ha fet mai res. I això fa de la política el que a hores d'ara és. Però repeteixo, això és responsabilitat nostra. Són els que són perquè els altres hem decidit que aquest no era el nostre problema. I com entens el paper de Catalunya, Espanya, Europa dins d'aquest món global? Jo tinc la sensació que els grans països multifactorials, Estats Units, Alemanya, la pròpia Confederació Helvètica, han entès que és absolutament imprescindible respectar les diferències. Per tant, fer que cadascuna de les comunitats que formen part d'un determinat estat tingui la seva capacitat de ser
i pugui competir amb la resta dels territoris, però que al mateix temps la unitat multiplica. És a dir, que no suma. Com diuen els físics, la suma de les parts es fa més que aquesta suma quan són capaços d'entendre aquesta competitivitat com un factor. La competitivitat existeix en tot. La notem des del punt de vista econòmic i social a nivell global, també existeix dins dels estats actuals, aquests estats compostos. Jo imagino una Catalunya que és capaç de fer un paper exemplar a dins d'Espanya, que regenera el seu teixit polític i el seu teixit empresarial, que ho necessita, la seva composició social, però que al mateix temps és capaç de fer els deures a dins d'Espanya, com Espanya els ha de fer dins d'Europa. És una mena de cercles concèntrics d'identitat, absolutament imprescindibles a cadascú de nosaltres. La primera d'aquestes identitats som cadascú de nosaltres. I parlant d'aquesta força de parts, què et semblaria a tu el que es diu ara com una Europa formada per estats seguint la regionalitat històrica, és a dir, una Catalunya formada per València, per al sud de França? Què et semblaria això? Bé, és que les formes compositives dels territoris d'Europa són infinites. Va haver-hi un temps en què a l'Imperi Romà hi formaven part, nosaltres érem trossos de províncies. Hispània existia, però dins d'Hispània n'hi havia moltes províncies. Va haver-hi un Sacro Imperio Romano-Germànic en el que ningú se li podia pensar que podia estar fora d'aquesta unitat, però es van començar a palesar i a individualitzar regnes. Aquests regnes després van donar com a resultat per la Unió estats. Europa és una realitat en contínua conversió i canvi. Jo crec que l'única cosa important és saber qui hem estat transversalment al llarg de tot aquest temps. Bàsicament, és l'únic lloc del món, si entenem que la seva extensió és el que ara són els estats anglosaxons, Estats Units, Canadà i demés, és aquesta societat oberta que ha estat capaç de separar la religió de la política, tot i que evidentment estan implicades, i que ha fet uns deures que la resta de les civilitzacions no han fet com nosaltres. Tenim molts defectes, hem fet els pitjors dels crims en el segle XX, però al mateix temps hem estat capaços de treballar, reflexionar i criticar sobre el que som, i això, evidentment, és un pas endavant respecte de la civilització. Europa serà allò que vulgui ser. Podria ser una Europa de les regions, no hi hauria cap problema, però jo crec que a hores d'ara els principals països d'Europa són conscients de que la seva força està en la seva extensió i en la seva població. Alemanya és Alemanya i no deixarà de ser-ho. I França, amb un altre model polític més centralitzat, tampoc pensa deixar de ser-ho. Jo crec que és més important ser capaços d'articular estats forts, que siguin capaços de cedir la sobirania en allò que toca, que reivindiquin la seva existència i nosaltres formar part d'un d'aquests estats més forts. És molt millor ser una part d'un gran estat, si aquest estat funciona, que un petit estat dins d'Europa que d'alguna manera queda diluït, perquè, com deia César, la divisió fa el poder del que mana. Per això et dic, jo et pregunto, i ara hi ha una visió una mica catastròfica d'Europa, com tots els cicles que hi ha hagut, l'imperi romà, l'imperi espanyol, però que van caure, però no van caure pel seu propi pes, sinó perquè valors bàsics com el valor de la família, el de l'educació, comencen a fallar una mica, i aquesta visió diuen que Europa està una mica en el declive. Bueno, encara no està plena d'arguments. Tu què penses sobre això? Jo soc de l'opinió que vivim moments de foscor. Això hi ha un llibre de José Manuel Otero Novas, que havia estat ministre en l'etapa de Suárez, llibres molt diversos, però aquest concret, que parla del retorn dels Cèsars, parla de les etapes evolutives que hi ha en qualsevol civilització i entre civilitzacions, de moments de gran llum i de gran progrés i de gran eufòria de la gent i moments de foscor, moments de depressió, moments de desil·lusió i de desconfiança. Jo crec que per moltes raons, entre les que la desafecció política no seria més que un símptoma, estem en una situació d'aquesta mena. Però és cert que de la mateixa manera que ja ha passat en la història, dels moments de foscor és on arriben les grans coses, perquè la gent es creix en l'adversitat. Evidentment, la nostra adversitat és molt menor de la que tenen altres llocs del món, però Europa viu un moment de decliu, de manca d'idees noves, de repetició de clichés, de remakes cinematogràfics, manquen guionistes, manca confiança en la capacitat que l'ésser humà té. Però és normal, això ha passat sempre, i és l'antesala d'una nova recuperació, i la recuperació arribarà. Creus que seria possible algun dia la independència de Catalunya? Sí, és possible. És possible perquè ara hi ha una tendència a esmicolar estats. És a dir, la desintegració i el naixement de nous estats és
la tendència actual de la configuració territorial del poder. Hi ha moments d'unió, es passa igual que les llengües, moments en què hi ha diversificació de llengües, a partir del llatí es van formar moltes llengües romance, i a partir d'un moment determinat hi ha el primer llatí, hi ha una mena de koiné, és a dir, de fusió. A les forces polítiques, que no són diferents de les forces humanes i de la nostra manifestació com a persones, passa el mateix. Hi ha moments d'unió, de grans imperis, i hi ha moments de diversificació. Nosaltres estem vivint en aquest moment en un moment de desintegració, però m'agradaria pensar i reflexionar sobre aquesta idea. La independència, entre altres coses, vol dir desintegració, perquè l'única independència efectiva i real és la de les persones, que són lliures. I hem de saber, hem de pensar, hem de reflexionar si la desintegració, la independència, la unitat política més petita ens dona més llibertat. No sempre ha estat així, no sempre és així. Per tant, els experiments s'han de fer amb gasosa i a casa. És cert que la paraula independència sona molt bé, independència, tothom vol ser independent, però ser independent vol dir no ser dependent. I no ser dependent significa ser capaços d'assumir riscos. Som capaços individualment d'assumir riscos? Aquesta és una societat capaç d'assumir riscos? Jo diria que no. I aquest deure inicial i principal és el que hauríem de fer. La primera desintegració, la primera independència hauria de ser personal. I més enllà d'això, ser capaços d'entendre que quan un s'independitza d'una unitat macro més gran i crea una nova entitat, les persones que la formen són les mateixes que ell. I que, per tant, les seves endèmies, les seves tentacions, els seus pecats, les seves foscors són exactament les mateixes. I, per tant, més enllà d'això, el que hi haurà serà que els polítics es podran posar el barret de cap d'estat, però al ciutadà de peu li toca poc en el repartiment del pastís, molt poc. I tornant una mica més al teu nou partit, quines idees noves aportes per canviar, en certa manera, la política catalana? Jo crec que la principal i fonamental d'aquesta necessitat d'escombrar és agafar l'escombra. Per tant, la reclamació de que la gent sigui capaç d'assumir la responsabilitat individual que té en el procés de desintegració de la classe política actual. Va ser exemplar per moltes coses, també seria criticable a l'inici de la transició. Persones que no s'havien dedicat mai a la política i altres que sí que tenien una tradició van decidir consensuar moltes coses perquè era un moment molt delicat. Però la transició tenia ombres i aquelles ombres han generat un sistema de partits massa fort, massa poderós, que ofega massa la llibertat d'idees i que ofega massa la capacitat de la gent de controlar els seus governants. Això s'ha de canviar. Per tant, la primera i fonamental idea d'alternativa de govern, l'única possible perquè després puguin transpirar les idees, bàsicament liberals, que podia tenir aquest partit, és netejar. I aquesta neteja passa per un sistema electoral diferent, en el cas de Catalunya nou, una llei electoral, i sobretot per un compromís, que jo llanço des d'aquí, que amb aquest partit, si alguna vegada arriba a governar, els partits polítics, els sindicats i les patronals no rebran un duro dels pressupostos públics, perquè no s'ho mereixen. No s'ho mereixen. És a dir, el diner públic s'ha de tractar com el que és, diner de tothom. I una associació de privats, que a més té la capacitat després de col·locar les seves persones en la governança, solament pot rebre diners en tant que governants, és a dir, perquè han de rebre un sou i pels grups parlamentaris han de rebre un sosteniment perquè formen part de l'aparell públic. El partit és una entitat privada i el seu finançament ha de ser transparent i ha de ser privat. Si no poden amb les seves afiliacions és perquè no han estat capaços de convèncer una important majoria i aleshores és un problema seu. No, perdona, pregunta tu, sí. Utilitzes algun sistema, algunes enquestes per saber molts partits polítics utilitzen enquestes per saber cap on anirà el vot del ciutadà. Tu n'utilitzes? Moltes enquestes perquè els partits polítics estan pagant les seves enquestes amb el meu diner, i amb el seu i amb el de totes les persones que ens estan veient. Sí, és molt fàcil pagar enquestes amb els diners dels altres. Les enquestes són cares. A més, les enquestes tenen un problema i és que, primer, les persones tenim una certa tendència a mentir respecte de les nostres opcions polítiques. Després, estan fetes en un moment que no és el moment concret, poden examinar tendències, però les tendències són cada cop més volubles. Un determinat cas de corrupció, a l'afer descobert de no sé qui, una imatge que plantegin els mitjans de comunicació que tenen una gran responsabilitat. El fet que internet s'ha convertit en una finestra perillosa i necessària i molt útil al mateix temps. Tot això fa que les enquestes, hi ha països que tenen tradició d'encertar-les molt, però a mi particularment no m'agraden, perquè, entre altres coses, ens diu que el ser humà és previsible
I a mi m'agrada pensar que el ser humà té una capacitat de generar el seu món millor del que les enquestes demanen. Això de les intencions de vot sembla que sí. ¿Por dónde va la borreguez? Por allá. Cada persona és un món. I aquesta manera de tractar les persones com a números que tenen els grans partits quan fan enquestes, particularment no m'agrada. No vull ni enterar-me de quin és el target. Quin és el target, vostè? Miri, el target és la veritat i la responsabilitat. I si a la gent li agrada, s'hi vindrà. Però la gent que s'hi vingui haurà de venir també a treballar. I per tant no basta amb el vot, no hi ha prou amb el vot. Serà necessari per poder entrar-hi en la història. Però la gràcia d'aquesta història és que sigui capaç de canviar la història. Creu que obtindrà representació al Parlament i si és així... En el cas que ens presentem. En el cas que us presenteu i si és així, què voldríeu fer? Doncs res, amb la possibilitat d'entrar en un Parlament en les properes eleccions, eventual, en el cas que es presentessin, no dic que no sigui factible presentar-se i ni tan sols dic que no sigui factible tenir representació, perquè quan hi ha molta abstenció cada vot és molt important i té un valor molt gran. I hem vist altres experiments que han arribat al Parlament, malgrat totes les seves llums i ombres, però no és suficient. Tenir 3 o 4 escons, que si 3, 2, 1, seria una gran glòria, que per mi ja ho va ser la primera vegada que vaig entrar al Parlament, però l'última cosa que m'agradaria és que la gent pensés, ara que ja sé el que és el Parlament, que jo vaig deixar un escó per tornar a entrar a les properes eleccions. Això no sé com es fa per deslliurar-se d'aquesta idea i no m'agradaria que la gent pensés que aquest és l'objectiu, perquè és que això no serveix per res. Podríem tenir un sou uns quants, però ja ens hi guanyem la vida, totes les persones que formem alternativa de govern, més enllà d'això, millor o pitjor, amb més o menys carències, en aquest moment hi ha moltes, però dignament. I aleshores el que ens agradaria és ser capaços de donar-li la volta al mitjó. I per donar la volta al mitjó amb això no n'hi ha prou. I tan sols amb ser la clau de la governabilitat, de la que parla alguna gent, perquè la clau de la governabilitat significaria pactar amb partits que no creuen que aquesta neteja s'ha de fer, que creuen que estan convençuts que ja ho estan fent molt bé. I mentre no arribi aquesta autocrítica al Parlament, als partits polítics, al sistema en general, aquesta anomenada societat civil que no ho és per res, ni és societat ni és civil, aquesta banca absolutament immisericorde, aquestes empreses que marxen quan saben que s'haurien de quedar, amb aquelles altres que tenen treballadors que són deslleiers amb els seus empresaris, que també n'hi ha, tot això no serà possible. Mentre no hi hagi un compromís respecte de la gent que mana que hem d'activar d'alguna manera la natalitat, que tenir fills és un valor essencial pel manteniment d'una civilització, que és la nostra manera de sobreviure, que hem de dir a la gent que arriba de fora que té uns deures a complir que són exactament igual que els nostres i que no poden imposar maneres de veure que no tenen a veure amb la nostra llibertat, aconseguida amb molta sang, no hi haurà res a fer. Tot això és el que s'ha de fer, i això s'ha de fer amb tothom. Amb uns quants que vagin i els altres que vagin votant no n'hi ha prou. Jo el que faig sistemàticament és una crida a la responsabilitat individual de les persones perquè aquest és un moment molt complicat, probablement dels més complicats que ha viscut Espanya en la democràcia, per molts cops d'estat que hi hagi hagut abans, perquè el desencís ha arribat a límits patètics i en aquest patetisme tothom hi té la seva part de responsabilitat. Llavors necessitem un gran canvi, com és el que dius, i amb una petita representació al Parlament que la faries, aniries i després retornaries. Però no creus que la gent que, per exemple, t'hagués donat suport diria no sé, t'he donat el meu vot, presenta't al Parlament, perquè si no, per què t'he votat? Tens raó. I aquest és el gran dubte. Clar, sense enquestes, sense voler pensar en les persones de manera numèrica, com a massa, aquest tipus de plantejament és en el tu a tu diari. Si us plau, presenteu-vos perquè volem tenir una esperança de creure en alguna cosa. Al costat hi ha el que diu, bueno, si vosaltres fareu el mateix que tota la resta i us corrompreu igual que la resta, tot allò que depengui de mi no passarà, però jo solament puc respondre de mi mateixa i de que les coses que tenien a veure amb l'oropel parlamentari ja hi vaig renunciar, ja sabia que m'estava suïcidant el dia que vaig enfrontar-me a l'estructura del Partit Popular per mantenir una candidatura en el Congrés Regional. Ja ho sabia, que això era... Però era necessari, perquè moltes vegades l'exemple d'enfrontar-se a una estructura i perdre és el que mou la consciència. No sé fins a quin punt la va moure. Tot el que sigui possible des d'aquesta perspectiva jo ho faré. Vaig publicar un llibre que parlava d'aquestes coses i haurà tingut el ressò que haurà tingut, l'haurà llegit la gent que l'haurà llegit, però estava fet com a denúncia individual. I el que vol moure és
totes les altres denúncies, fins a arribar a 1 milió de denúncies, 1 milió de gent que digui basta, que digui ja està bé de pagar la festa, ja està bé de no anar mai a aquesta festa que pago, i que estigui disposat a indignar-se justament, no indignar-se per no res, ni agafar la crítica a la democràcia com a bandera, que és perillosíssim, sinó a indignar-se justament, a dir que un altre tipus de política és possible, que és possible una política més ètica i que la gent que hi ha dins de la política actualment als partits, que hi ha bona gent, s'ho mereix també, que s'han d'alliberar aquestes persones, perquè els partits polítics no són en aquest moment instruments, sinó finalitats, i no poden ser finalitats. És a dir, que hem de trencar una mica amb els 30 anys que portem, no? Ja és hora de canvi, segons el que dius. Ja toca, no, un canvi? Jo crec que ja toca, i no passa res. Els francesos han fet 5 repúbliques i no els ha passat res. La República Italiana n'hem fet reformes de la Constitució, totes les que han calgut. La Constitució americana va a camí dels 3 segles perquè ha estat capaç d'adaptar-se als nous temps amb un mínim d'estructura. I ningú se'n va, ningú marxa. I la diferència entre Nova York i Califòrnia és una diferència abismal. Per què? Perquè han estat capaços d'acrisolar persones, d'abastar les dimensions de l'ésser humà, amb totes les ombres, amb totes les pobreses, amb totes les carències, però és una societat que és capaç de reprendre's, capaç de fer autocrítica, capaç de generar el millor cinema de crítica i el millor cinema d'exaltació del que són, que tenen clara la unitat de destí, però defensen el respecte a la diferència interna. Això és el que m'agradaria que li passés a Espanya i, per tant, el que m'agradaria que li passés a Catalunya, que fossin capaços de posar sobre la taula la balança fiscal definitiva i dir qui paga i quan paga i fins a on ha de pagar i en què es gasten els diners i en què ens gastem els diners a Catalunya. I, per tant, expulséssim de la política la frivolitat, la ineficiència i, evidentment, per suposat, els delictes. I per finalitzar, quin consell donaries a les noves generacions per agafar el futur, el món i com... I a la política, perquè sembla que no... Sí, sobretot a la política per portar el país, tirar el país cap endavant. Jo, ahir o abans d'ahir, en una classe del dret de la informació a la universitat, que els hi dono perquè està molt relacionat amb el dret constitucional i tota la vida he donat el dret de la informació a la Facultat de Periodisme. Va venir un moment un alumne, estàvem parlant de temes de política i em va preguntar, diu, però clar, és que nosaltres esperàvem que les coses, jo els deia, la solució la teniu vosaltres, nosaltres pensàvem que la solució ens la donaria vostè. Jo m'hi puc posar i jo us acompanyo i fins i tot si voleu em poso al davant, a veure si em donen a mi les bufetades, però vosaltres heu de venir i heu de fer. I a més aquesta és una generació de gent jove que patirà i el que digui una altra cosa menteix. És una generació que li tocarà patir com li va tocar patir a la de fa 30 anys. Per què? Perquè les coses estan complicades des de molts punts de vista, perquè hauran de dir no a moltes coses, perquè hauran de ser valents davant de l'adversitat, però justament és una generació que tornarà a ser capaç de generar a la seva vegada una altra que el superi, que és el més important. Jo vaig superar la generació dels meus pares. A mi m'agradaria que això tornés una altra vegada a començar i aquesta generació actual, que no superarà la dels seus pares, sigui capaç de generar una altra que sí el superi amb ells. Això és molt més heroic que superar els pares. És donar el relleu generacional a aquells que ens superaran. I això solament es fa treballant, perquè aleshores ens ha de pillar previnguts, desperts, i si pot ser pentinats, que alguna gent no es pot dir. Una mica il·lusionats, no? Sí, exactament això. Però hi ha esperança. Hi ha esperança perquè hi ha vida, perquè hi ha dignitat i perquè hem de reivindicar que aquesta dignitat es transformi en llibertat. I això no vol dir més que aixecar-se de la cadira i començar a caminar. El camí és fer així, jo deia el Machado, no? On no hi ha camí, el primer conqueridor què va fer? Doncs machetazo i pa'lante. Doncs això igual, exactament nosaltres. No hi ha més element, ingredient, que la confiança en què som capaços de fer-ho. Fixar-se l'objectiu al final del camí i dir, jo arribaré, no sé quan, però arribaré. I el meu objectiu és que això passi. A mi m'agradaria contribuir que això passés. I si algun dia mirant cap enrere puc dir que jo hi era i que vaig contribuir, ja n'hi haurà prou. Quan sigui el percentatge és irrellevant. L'important és dir que jo també hi era. Doncs ha estat un plaer tenir-te aquí a Montserrat i esperem tornar-nos a veure. Com vosaltres vulgueu. I espero que hi hagi molta sort en la feina, en el que feu, en el que us proposeu i en el futur.
Doncs nosaltres tornem d'aquí uns minuts i ens quedem amb una frase que ens ha dit la Montserrat abans de començar l'entrevista, que la feina no has d'esperar que vinguis, sinó que te l'has de fabricar tu. Fins ara.